Hola a tots i benvinguts a una nova classe de biologia. Avui començarem el bloc 1, que és el bloc que està destinat a treballar l'ecologia. Veureu que el bloc 1 té 3 temes, doncs aquesta classe correspon al que seria el tema 3, perquè el tema 1 no us entra a examen i el tema 2 és un tema bàsicament de definicions. Aleshores, teniu penjat el Moodle, tot el que seria la presentació amb totes les definicions, igual que teniu al llibre, totes aquestes. Per tant, jo us recomano que us les llegiu, que les entengueu, que si teniu qualsevol dubte doncs, que busqueu informació o que us poseu en contacte amb mi, però no faré una sessió expressament en vídeo perquè al final són tot definicions. Mireu-vos-les perquè recordeu que els majors de 25 teniu una pregunta a l'examen destinada únicament a definicions i aquests conceptes que surten al tema 2 podrien sortir en aquesta pregunta també número 2 de l'examen, d'acord? Avui, però, comencem el tema 3 d'aquest bloc 1, serà l'únic que farem del bloc 1 en vídeo, titulat Dinàmica dels ecosistemes. La dinàmica dels ecosistemes, al final, el que estudia és com els éssers vius interaccionen dintre d'un ecosistema. Sabem que, per definició, un ecosistema què és? Doncs aquell conjunt d'organismes que hi ha i que viuen en un lloc determinat, inclús també les relacions que s'estableixen entre ells, ja sigui dintre d'una mateixa espècie, direm que això són relacions intraespecífiques, o bé entre diferents espècies que serien relacions interespecífiques. Doncs la dinàmica dels ecosistemes estudia justament aquesta relació entre els diferents organismes. Seran relacions de molts tipus, les relacions que es puguin establir, però en aquest cas en concret estudiem les relacions sobretot de transferència d'energia. Bé, sabem que els organismes ens alimentem els uns dels altres, no? Nosaltres ens podem alimentar d'animals o de plantes i al seu torn les plantes fan la fotosíntesi, un altre concepte que hem estudiat. I són elles mateixes les que es produeixen l'aliment. Al seu torn, tant les plantes com nosaltres són les que donem la matèria orgànica als descomponedors perquè transformin aquesta matèria orgànica, no? Això és el que coneixem tots com el cicle de la matèria que hem estudiat tota la vida. Dintre d'aquest tema d'ecologia, els hi posem nom a aquests diferents protagonistes. Els primers, les plantes, és el que anomenem com a productors. Les plantes són organismes autòtrofs, és a dir, que transformen la matèria inorgànica en matèria orgànica. I poden fer-ho bé amb l'energia del sol, seran aquells fotosintètics, o bé amb l'energia de les reaccions químiques, quimiosintètics. Els productors seran algues, seran plantes, seran el fitoplàncton, etc. Després hi ha aquells organismes que s'alimenten de plantes, que s'alimenten dels productors. Són els que anomenem consumidors. Els que s'alimenten de plantes seran els consumidors primaris, els que s'alimenten de consumidors seran consumidors secundaris, és a dir, els carnívors. Podem arribar a tenir consumidors terciaris, consumidors quaternaris, etc. Com deia abans, quan els consumidors i els productors moren, són matèria orgànica que es pot descomposar. I qui s'encarrega de fer la descomposició? Doncs els descomponedors. Tant descomponedors com consumidors consumeixen matèria orgànica. Això vol dir que són heteròtrofs. I d'on obtenen l'energia? Doncs de les reaccions químiques, no de la llum. En aquest cas són quimioheteròtrofs perquè obtenen l'energia de les reaccions químiques i el carboni, la seva font de matèria, és orgànica. I a part, dintre del cicle, tindrem uns altres organismes que són els transformadors. Els transformadors són una sèrie d'organismes que agafen matèria inorgànica i la transformen en matèria inorgànica útil pels productors. Pot ser que directament aquella matèria inorgànica que hagin creat els descomponedors ja pugui ser utilitzada pels productors, però a vegades caldrà que passi pels transformadors per poder ser útil pels productors. Ara, en un examen, si ens pregunten qui són els que tanquen el cicle, els que tanquen el cicle són els descomponedors, perquè són aquells que transformen la orgànica en inorgànica. Fixeu-vos que són heteròtrofs. Els transformadors agafen la inorgànica i la transformen en inorgànica útil pels productors, però no tanquen el cicle, els que el tanquen són els descomponedors. Molt bé. Si els hi posem cara i ulls a aquests productors, trobaríem tots aquests tipus d'organismes, no? Plantes, algues, falgueres, fitoplàncton. Tots aquests organismes són organismes que produeixen la seva pròpia matèria orgànica, els productors. Qui seran els consumidors, com hem dit? Doncs herbívors, no? Herbívors com un panda, com una vaca, com un conill, que s'alimenten de productors. Aquests seran els consumidors primaris, els que s'alimenten de productors. Per exemple, el zooplàncton.
O bé tindrem aquells consumidors que s'alimenten dels consumidors primaris, en aquest cas els consumidors secundaris. Qualsevol carnívor pot ser un consumidor secundari. Fixeu-vos en aquest cas d'aquí, que tenim un tauró que s'està alimentant d'una foca. Posem per cas que aquesta foca també s'ha alimentat de peixos. Doncs, en aquesta situació concreta, aquest tauró que s'està alimentant ja d'un carnívor seria un terciari, o a vegades també el podem anomenar superdepredador. Molt bé. Com són aquests descomponedors? Doncs normalment els descomponedors són fongs, són alguns tipus de bactèries, són alguns tipus d'invertebrats que s'encarreguen d'agafar aquella matèria orgànica i transformar-la en inorgànica. I aquests transformadors que normalment són bactèries o bacteris. Molt bé. Quina unió hi ha entre tots ells? Què els manté units? Doncs les cadenes tròfiques, com acabem de dir, uns s'alimenten dels altres. I si anem seguint els diferents processos un darrere de l'altre, és a dir, aquest cuc s'alimenta d'aquesta morera, aquest ocell s'alimenta d'aquest cuc, una serp s'alimenta d'aquest ocell, un ocell més gros s'alimenta d'aquesta serp, etc. Si anem seguint totes les fletxes d'aquesta cadena, el que trobem, el que es forma és una cadena tròfica. Definició de cadena tròfica, doncs aquesta transfecció de matèria i energia entre els éssers vius. Ara, en la vida real, en els ecosistemes, no només hi ha cadenes, sinó que el que hi ha són xarxes, és a dir, conjunt de cadenes tròfiques que s'encreuen entre elles, perquè un depredador no només depreda una presa, de la mateixa manera que una planta, per exemple, no és només aliment d'un consumidor, pot ser aliment de molts altres consumidors. Això implica que hi hagi moltes més fletxes, que no només hi hagi una sola cadena i que tot sigui molt més complex. A l'examen ens poden posar una cadena, ens poden posar una xarxa tròfica i ens poden preguntar què succeirà en aquest ecosistema en el cas que un dels protagonistes sigui modificat. Per exemple, en aquest ecosistema d'aquí, què passaria si hi hagués una caça de cocodrils molt gran en aquest ecosistema? Doncs si hi hagués una caça de cocodrils vol dir que aquest consumidor desapareix i per tant que ja no consumeix ni aquest tipus d'ocell ni consumeix tortugues. Si no consumeix tortugues, les poblacions de tortugues, per exemple, creixen. I si creix una població de tortugues, què es veu afectada? Doncs, per exemple, la població de cargols o la població de grills, perquè hi ha més consumidors i aquests, per tant, es veuen reduïts. Totes aquestes preguntes serien el tipus de preguntes que ens podrien fer en un examen d'ecologia. I també, en comptes de posar-nos una xarxa tròfica, ens podríem posar una piràmide tròfica. En aquesta piràmide què trobaríem? Doncs trobaríem a dalt de tot els consumidors terciaris i a mesura que anem baixant, que la piràmide es va fent més ampla cap a la seva base, trobaríem els productors. Veurem ara que en un ecosistema és necessari que el nombre de productors sigui més gran que el nombre de consumidors, perquè és l'única manera de mantenir aquest equilibri en l'ecosistema. Justament per això, perquè la matèria ni es crea ni es destrueix, només es transforma. Aleshores, tot el que un ésser viu produeix no és tot allò que veiem. Sobretot ho tenim molt clar en les plantes. Una planta farà la fotosíntesi, però no tota la fotosíntesi de la planta la veurem en forma de fulles, perquè, hem dit, la fotosíntesi és la forma que té la planta de nodrir-se, d'obtenir el seu propi aliment, i ella s'alimenta d'aquesta producció. Això què vol dir? Això vol dir que una planta, de tot el que produeix, que ho tenim aquí, de tota la producció bruta, és a dir, de tota la fotosíntesi que fa una planta, només queda un 10%. És a dir, de tota la producció, de tota la fotosíntesi, de tota aquella glucosa que la planta ha fet, el 90% marxa. Marxa en respiració, marxa en excreció, marxa en fer les funcions vitals. I la producció neta, allò que queda, és la quantitat de biomassa que queda disponible per aquells que s'alimentin de la planta. D'acord? Molt bé. Tot això, quan parlem de fluxos d'energia, què significa? Significa, per començar des del principi de tot, que a la Terra hi arriba una energia que d'on ve? De la llum del Sol. Aquesta llum del Sol arriba al planeta, el 55% ja es perd, rebotant pels núvols, i un 45% entra a l'atmosfera. D'aquest 45%, un 20% l'absorbeix el mar,
un altre 20% l'absorbeix als continents i finalment un 5% d'aquella energia que arriba del Sol és utilitzat per les plantes. Però fixeu-vos, el que us acabo de dir, de tot el que produeix la planta, justament amb aquesta energia del Sol, no? Que és l'energia lluminosa que transformen en química en la fotosíntesi, de tota aquella producció, el 70% l'utilitza per l'activitat diària i funcions vitals, el 20% per l'excreció, i només un 10% és el que li permet produir biomassa. Només el 10% del que produeix la planta és la biomassa, és a dir, només aquest 10% d'aquí és el que el conill utilitzarà. De tot el que és capaç de produir una planta, només el conill utilitzarà el 10%. I el que s'alimenti del conill passarà exactament el mateix. Tot el que produeixi el conill gràcies a l'alimentació, un 90% es perdrà amb activitat diària i amb excreció i només el 10% l'utilitzarà per fer teixits de conill, per fer múscul de conill, per créixer les orelles, per créixer el pèl, per créixer el múscul. És a dir, només el 10% de la seva producció pot ser útil per aquell carnívor que s'alimenti del conill. Aquesta és la regla del 10% i és la regla que heu de recordar i que us poden preguntar a examen. És per això que existeixen les piràmides tròfiques, perquè la base de la piràmide ha de ser molt gran, perquè el següent nivell només aprofita el 10% de la producció d'aquella base i el nivell de dalt només aprofitarà el 10% d'aquells consumidors. I així. D'acord? Molt bé. A part d'aquests fluxos d'energia i de matèria, existeixen altres relacions, altres dinàmiques en els ecosistemes, com són les successions ecològiques. Les successions ecològiques són processos que es donen en qualsevol lloc i en qualsevol moment en un lloc concret, en el que es dona l'extinció d'un ecosistema o bé la colonització d'un nou ecosistema. Pot ser que aquesta extinció, que aquesta colonització es doni en un lloc totalment verge, és a dir, en el que no hi havia vida, en el que no hi havia res, o pot ser que aquesta successió es doni en un lloc on sí que hi havia vida, on sí que hi havia un ecosistema, però aquest s'ha vist pertorbat. Anem a parlar concretament de les successions autogèniques. Com deia, aquelles que es donen en un lloc absolutament nou es coneixen com a successions primàries. I aquelles que es donen en un lloc on ja hi havia alguna cosa però que ha patit una pertorbació, parlem de successions secundàries. Què succeeix a una primària? Doncs fixeu-vos, és el dibuix que tenim a la diapositiva. En una successió primària partim d'un terreny totalment verge en el qual no hi ha res. Què veiem aquí? Veiem un terreny, roca mare, no hi ha matèria orgànica, no hi ha organismes, no hi ha absolutament res més que roca. Qui vindrà a colonitzar aquesta roca? Com pot començar un ecosistema? Doncs vindran aquelles espècies que puguin sobreviure en qualsevol circumstància, aquelles espècies que no tinguin problema en instal·lar-se sobre la roca. Quin ésser viu viu millor sobre la roca que un líquen? Doncs a l'inici d'una successió primària vindran a colonitzar aquesta roca els líquens. Un cop ja estiguin els líquens, aquests líquens a mida que es van instal·lant sobre la roca la van trencant, van modificant aquell sòl. I quan aquest sòl ja està una mica més modificat, ja poden arribar altres éssers vius com poden ser molses i falgueres, organismes una miqueta més complexes que poden allargar arrels, que poden créixer una mica més, que poden modificar una mica més el sòl, que aporten més matèria orgànica en aquell sòl, i això provoca que en aquest següent nivell ja hi hagi una estructura més important del sòl, en la qual, en un següent nivell, s'hi puguin instal·lar, per exemple, plantes herbàcies. Plantes herbàcies que faran igual, amb les seves arrels donaran estructura al sòl, ja tindrem més matèria orgànica, ja poden arribar alguns insectes a pol·linitzar les flors d'aquestes plantes herbàcies, i això vol dir que en un següent nivell ja es poden instal·lar plantes una mica més complexes, per exemple, plantes arbustives, i així seguint amb plantes arbòries i finalment amb arbres més grossos o animals més grossos. Tot això són les diferents fases d'una successió ecològica. Pot passar el mateix en una successió secundària. La diferència, hem dit, en una secundària és que ja hi havia un ecosistema, però aquest ecosistema s'ha vist pertorbat. I que es vegi pertorbat vol dir que ja partim d'alguna cosa, ja partim d'alguns éssers vius, ja partim potser d'algunes llavors en el sòl, en el cas d'un incendi, i això vol dir que no comencem des de zero i, per tant, que no començarem des dels líquens, sinó d'allò que hi ha. Pot ser que tinguem espècies que estan allà perquè era un camp de cultiu, pot ser, com deia, que fos un incendi i per tant comencin a brotar les llavors que hi ha al sòl, etc.
Ens poden preguntar en un examen si es tracta d'una primària o d'una secundària, el cas que ens donguin, i que haguem de desenvolupar totes aquestes fases, segons sigui primària o secundària, a partir de la informació que ens donguin en el problema. Molt bé. Què més estudiem en aquest tema? I últim, els biomes. Recordeu que un bioma és un conjunt d'ecosistemes semblants, és a dir, zones del planeta on tenim condicions molt similars, condicions de temperatura, d'humitat, de règim de pluges. I això provoca que en aquestes zones del planeta es desenvolupin espècies similars i, per tant, els paisatges que veurem en aquestes zones s'assemblaran. Quins tipus de biomes existeixen i hauríeu de conèixer? Per una banda, el nostre, el clima mediterrani. Què és un clima mediterrani o un bosc mediterrani? Doncs és un bosc que està molt caracteritzat per patir una estació seca, com les estacions seques que passem nosaltres. Què és una estació seca? Doncs una estació en la que plou molt poc i les temperatures són altes. Això provoca que hi hagi durant uns mesos sequera i que les espècies que viuen estiguin adaptades a aquesta sequera. Pins, alzines, arbustos són organismes típics del bosc mediterrani. Altres biomes, la tundra, freda i humida, normalment amb el terra glaçat, amb líquens molses i arbres nans. La tundra és la que està més amunt, més cap al nord. Normalment els paisatges de la tundra solen estar congelats, el que no vol dir que aquests ja les pugui desfer i puguem observar altres organismes. Un altre bioma, la taigà, la que està per sota de la tundra. La taigà és el típic paisatge ple d'avets, ple de pins, d'espècies coníferes o de fulla perenne que estan adaptades a climes freds i humits i que normalment també tenen el terra glaçat. Després tindrem la selva tropical, en climes càlids i molt humits, precipitacions molt abundants, plantes adaptades a aquesta humitat, a aquest excés d'aigua. Tindrem les praderies, que són d'un clima molt més continental, més allunyat del mar, amb variacions de temperatura. El bosc caducifoli, amb un clima temperat, humitat elevada i arbres caducifolis, és a dir, que les fulles cauen. I finalment el paisatge de desert, el bioma desèrtic, zones molt seques, contrast de temperatura, molta calor durant el dia, molt fred durant la nit, baixa pluja i trobem espècies adaptades a aquest estrès hídric, com per exemple els xeròfits. Molt bé, més endavant teniu informació sobre els biomes aquàtics i els cicles biogeoquímics, que no us entra en examen, però que us els podeu mirar per si voleu més informació. Això és tot, moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.